Avui és el darrer dia que es pot estacionar a l'aparcament de les antigues dependències de la companyia Gesa a la plaça Mallorca, Inca. El solar està pendent d'expropiació per part de l'Ajuntament per fer-hi una zona verda i la companyia assoleix aquesta mesura mentre no s'arribi a un acord. Aquesta decisió no ha agradat als conductors que a partir de dilluns no podran fer servir aquest espai d'aparcament gratuït. No és així? Elisabet Ferrer, molt bon dia. Bon dia. Així és, Nofre. Gesa es nega a fer declaracions, però des de ja fa un temps va penjar algun cartell a diferents punts de l'aparcament anunciant el seu tancament pel passat 19 d'abril, però com veus el tancament no es va produir. Ara han sabut per les entitats que encara estan instal·lades aquí que Gesa els ha anunciat que avui és el darrer dia, que a partir de demà els accessos ja estaran tancats. Com podeu veure, l'accés de darrere nosaltres, el que ve de l'avinguda d'Alcúdia, ja es troba tancat des de fa uns dies i els cotxes entren pel carrer d'Artà, però avui l'aparcament està completament ple i té una capacitat per una vuitantena de vehicles. Aquí aparca molta de gent resident a la zona i també molta de gent que s'acosta fins a Inca i vol anar al centre. Els veïnats diuen que el tancament d'aquest aparcament provocarà greus problemes al centre d'Inca per aparcar i l'Ajuntament recorda que just a de vora hi ha l'aparcament de la plaça Mallorca que és obert al públic i és gratuït. Bueno, haurà problemes per aparcar perquè al centre hi ha molt poc lloc per aparcar. Molt gent ve aquí, deixa el cotxe i ja aprofita per anar comprant al centre. Tendremos problemes d'aparcament aquí en Inca. Hay muchos vehículos y esto es un buen sitio para quitar mucho tráfico y muchas cosas de la calle. Elisabet, en aquest espai hi ha diversos edificis que fins no fa massa acollien dependències municipals, com ara la policia local. Ara hi ha algunes entitats que sembla que també se n'hauran d'anar, no? Així és, Nofre. Des de l'any 2002, Gesa tenia una sessió en precari a l'Ajuntament cedint aquestes sales de l'edifici i s'hi varen instal·lar nombroses entitats i associacions del poble. Però el passat mes de març, la propietat va iniciar el procés de desnonament de les instal·lacions. Moltes d'elles ja s'han traslladat a altres dependències municipals, com per exemple el quarter general Luque, però aquí encara en queden un parell, quatre concretament, que avui estaven buidant les sales i que Gesa els ha anunciat que tenen fins dimecres que ve. I és que el proper dia 18 tallaran el subministrament d'aigua i de corrent. El día 18 acaban de decirnos que ya cortan todo el suministro eléctrico, con lo cual ya no hay ninguna posibilidad de seguir ocupando el espacio que teníamos cedido. I avui estem amb tot el trasllat. No ens quedarà més remei que sortir, preparar i la setmana que ve ja deixar-ho buit. El solar, que està just de vora la plaça Mallorca, té 4.500 metres quadrats. L'any 2012 es va requalificar en un 75% com a zona verda. I ara s'ha fet una modificació puntual per a convertir-lo al 100% en zona verda. Modificació a la qual Gesa ha presentat al·legacions. Per altra banda, Ajuntament i propietat no es posen d'acord en la compra-venda del solar perquè Gesa demana 700.000 euros i des de l'Ajuntament asseguren que la valoració feta pels tècnics d'urbanisme de l'Ajuntament és de 500.000 euros. Així que s'ha iniciat el procediment, la tramitació per a l'expropiació del solar, que ha de passar a formar part de l'entorn de la plaça Mallorca. I, de fet, ja estava contemplat així en el projecte de reforma de la plaça. Nosaltres el que iniciarem és l'expropiació d'aquest espai, perquè, com he dit abans, entenem que per l'interès general de la ciutat és un espai que interessa moltíssim i que, a més, conjugarà amb el projecte de la plaça Mallorca. A més, en el concurs de projecte de la plaça Mallorca ja vàrem incloure aquesta zona perquè la tinguessin en compte a l'hora de redactar el projecte.